Ainhoa, avui és el primer dia que participo. Els altres ja es van fer, van plantejar les idees, com fer un mural, i van fer murals petits, i avui hem començat aquest mural gran, amb materials reciclats, fent petxines, pedra, sorra, les diferents idees sobre el fons del mar. I vam dir, escolta, doncs com ens imaginem aquest mar? I ens vam imaginar que ens posàvem unes ulleres de bussejar i ens posàvem a mirar al fons del mar. I cadascú imaginava què ens hi trobàvem. Té, agafeu, agafeu. I, per exemple, van sortir idees d'algues. Tot això són algues, no? Tenim paper de diari que vam dir, escolta, si l'arruguem també poden ser textures o roques del mar. I escolta, al final, la interpretació és lliure. Llavors, us poseu les ulleres, sobretot, mireu al fons del mar i comenceu a imaginar. Sí? Doncs aquest plàstic de bombolles, tu li fas bombolletes que les vas aixafant i van petant. Sí? Doncs l'altre dia vèiem que també era xulo per poder-lo fer servir com algo que hi ha al fons del mar. Per aquí. Potser pot ser... Una medusa. Ah, mira, una medusa. Perfecte. És que tenim aquí una treballadora d'algues, eh? Una fàbrica d'algues tenim. Jo crec que està molt bé, això de plantejar activitats per petits i per grans. Sí, està bé que participin també i fan coses amb els nens també i és divertit. Vas coneixent diferent gent i vas explicant coses i això. Sí, jo la vaig conèixer ella aquí, o sigui que...